Què tal, Cristina? Doncs precisament estem aquí al Centre de Cultura Contemporània, a la World Press Photo, i ara parlàveu de política, de crisi climàtica, i precisament tenim aquí una de les fotografies polítiques més importants que alguns l'atribueixen a la victòria de Trump. Es va ser a un míting l'any passat, justament quan va patir aquell primer intent d'assassinat. També trobem fotografies reivindicativa, com per exemple la de la Premi Nobel de la Pau Maria Corina Machado, després de guanyar les eleccions legislatives a Venezuela i després abans, però, d'haver de ser segrestada. Estem amb el cap de comunicació de la Fundació Fotogràfic, Carlos Vela. Bones tardes. Hola, bona tarda, què tal? Encantat d'estar amb vosaltres, gràcies. Carlos, què trobem aquí a la World Press Photo? Explica'ns una mica mentre anem veient aquesta exposició. Doncs mira, són 144 fotografies que són les guanyadores del concurs internacional de fotoperiodisme World Press Photo. Tracten de reflexar una mica l'actualitat global, els fets més rellevants de l'any passat, en aquest cas, del 2024, i tracten temàtiques de tot tipus, des de la crisi climàtica a les migracions, a la pujada de l'extrema dreta al món, la polarització d'extremismes polítics en general. Que, Carlos, ara estàvem parlant justament a la taula sobre això i estem veient aquí la crisi climàtica i la fugida als Estats Units, que és el reportatge que ens està ensenyant el nostre company. Doncs mira, aquest reflexa el pas, un dels espais més difícils de travessar, que és des de Colòmbia a Panamà. Travessen a través de la selva, és un reportatge del Federico Ríos, i bé, reflexa com aquestes polítiques d'extrema dreta que diem, o senzillament polítiques que s'imposen, influeixen en què vagi pitjor i s'acreixenti el canvi climàtic, en què certes persones no tinguin el sou suficient com per viure i hagin d'emigrar, i això alhora crea uns fluxos de migratoris que provoquen problemes en altres països. Per què és tan necessari explicar a través de la fotografia el que passa a la història? Perquè estem veient molts grups d'escoles que venen aquí justament per fer aquesta consciència, no? Correcte. Per nosaltres és un dels fets que més ens enorgulleix com a Fundació Fotogràfic és portar tots aquests, són gairebé 7.000 escolars cada any, venen a fer visites guiades i el que es tracta és que reflexionin sobre aquests fets, que agafin aquestes històries personals i prenguin empatia respecte als reptes globals que tenim que enfrontar avui dia. Et volíem parlar sobre aquest últim reportatge en blanc i negre que estem veient nosaltres, la veieu vosaltres. Què ens explica? Perquè estem veient una transició de política, migracions, crisis climàtiques, refugiats, guerres... Aquest reportatge m'agrada especialment, d'una banda per la seva qualitat estètica evident. Parla de les dones a Tigray, a Etiòpia, on des de fa temps hi ha un conflicte bèl·lic, i aquesta imatge que precisament està mostrant el company ara mateix reflexa com són dones que han patit tortures, han patit violacions, realment el reportatge es diu el cos de les dones com a eina de guerra, i aquella imatge, per exemple, reflexa com malgrat aquestes històries elles troben moments de comunitat, de cures entre elles i que els permet tenir una resiliència, que és del que volem parlar també, no només de fets tràgics, sinó també de com passem per sobre d'ells i podem tirar endavant. Carlos, permetem que et pregunti, quina és la teva part preferida de l'exposició? Quina és la que més recomanaries que no es pot saltar aquell que vingui fins al 14 de desembre aquí al World Press Photo? Com a treballs, la veritat és que hi ha moltíssims que trobo que són preciosos i que copsen, que t'agafen del cor. No et podria... La part de Gaza, evidentment, deixa el cor una mica trencat, però crec que ens desperta davant d'aquests fets que són molt rellevants. Però el que crec que és molt important són tots els espais de reflexió de com es treballa el fotoperiodisme, de com enquadra la realitat d'una manera per mostrar-te una cosa o mostrar-te una altra, i el memorial final dels fotoperiodistes, que la feina aquesta que fa un fotoperiodista moltes vegades posa en risc la seva vida, no és només que vagi a reflexar una tragèdia, sinó que realment el que vol és fer arribar unes històries que algú no vol que arribin al públic. Per això creiem, i ens fa tan orgullosos que vingui tant de públic a l'exposició i que realment confiï en aquests fets que són contrastats i aquesta informació veraç. Ja sabeu, Cristina, fins al 14 de desembre aquí al CCCB, raonament crític, esperit crític, i us asseguro que les imatges no deixen indiferent a ningú. Moltes gràcies, Albert. Informació veraç, és el que... I aquest memorial de periodistes morts fent la seva tasca, on més han mort en l'últim any és precisament a la zona d'Israel.